moment d'eixir a l'espai i veure què fenòmens astronòmics podrem veure en el que queda d'any. I un d'aquests events astronòmics és l'eclipsi parcial de lluna, que entre la nit del 28 al 29 d'octubre podrem veure des de la Comunitat Valenciana. La lluna entrarà en la penombra, per tant, veurem com la lluna es quedarà més fosca i fins i tot, en el seu màxim, vora les 10 i quart de la nit, podem veure com la lluna tindria un xicotet mos, que és el trosset que entrarà, que passarà per l'ombra de la Terra. Un eclipsi parcial de lluna que podrem veure, recordem, la nit del 28 al 29 d'octubre. També recordem que aquest estiu ha sigut la pluja d'estreles de les llàgrimes de Sant Llorenç, la cita anual que tenim la nit del 12 al 13 d'agost, on en les Perseides podem veure fins a 100 meteors per hora. Però no és l'única pluja d'estrelles que podem veure al llarg de l'any, i és que en el que queda d'any encara podem veure unes quantes més. Estes en menys activitat i són més complicades de veure perquè passen menys a l'hora, entre 10 i 20 meteors per hora, però per exemple tinguem les Dracònides, les Oriònides, les Leonides o les Lúcides, els més entre el 8-9 d'octubre, 21-22, el 17-18 de novembre i el 22-23 de desembre. Però queda una que encara és més activa que inclús que les llàgrimes de Sant Llorenç, que són les Gemínides, que es podrem veure la nit del 14 al 15 de desembre, tindrà el seu pic màxim amb meteors de fins a 150 meteors per hora. Més quantitat que en les Perseides, però més complicades de veure, ja que és al mes de desembre i per la nit ja comença a fer fred i ja és més complicat eixir a la serra a l'aire lliure a disfrutar d'esta pluja d'estrelles. Però per a la gent que puga i vulga anar abrigat, saber que del 14, la nit del 14 al 15 és el seu màxim i poden caure fins a 150 meteors per hora. I és que les Perseides ens han deixat imatges espectaculars com aquestes que podem veure en accelerades des de Califòrnia.